Club 21, el club de les ments inquietes, amb David Escamilla, a Ràdio 4. Gràcies per ser-hi, benvinguts. El Club 21 és un espai de ràdio pública, ens fa il·lusió dir-ho. La ràdio pública és una ràdio de prestigi, la ràdio pública és una ràdio de servei. A la ràdio pública intentem ser útils, la utilitat de la comunicació és molt important. És a dir, ho fem perquè ens agrada, ho fem perquè ens ho creiem, però també ho fem perquè pensem que la gent que esteu escoltant el programa us pot inspirar el que expliquem. La gent que portem, les ments inquietes, són gent interessant, són gent que, si no els coneixes, val la pena conèixer-los, i des d'aquí fem d'aparador. La ràdio és un aparador perquè puguem conèixer tantes i tantes històries que de vegades no estan a prop de la nostra pròpia vida. Les ments inquietes inspiren i també inspira la cultura, i cada setmana volem parlar d'un espectacle de teatre o d'un llibre. Avui us volem parlar d'una obra de teatre absolutament meravellosa, al Teatre Romea, a Barcelona. L'espectacle es diu La taverna dels bufons, dirigida per el Martí Torres, amb un repartiment fantàstic, amb el Joan Pera, amb el Carles Canut, amb el Dafnis Balduz. Són dos autors, el Martí Torres i la Denise Duncan. I és un homenatge a Shakespeare, un homenatge a William Shakespeare. El 23 d'abril del 1616, 23 d'abril de 1616, va morir Shakespeare. Però hi havia dos grans actors que Shakespeare va estimar molt, que eren dos actors que eren clowns, eren pallassos, eren bufons. I aquests dos personatges Shakespeare sempre va dir que els hi devia molt, perquè eren actors que havien aconseguit comunicar amb el seu públic de l'època i li havien fet un gran favor. Per tant, Shakespeare moltes vegades escrivia personatges pensant en aquests dos actors. Eren dos senyors reals. Es deien William Kempe i Robert Armin. Aquests dos actors, desconeguts per tots, eren dos actors fetitxe de William Shakespeare. Per tant, hi ha una obra nova en el Teatre Romea, això és un text nou, La taverna dels bufons, inspirada en aquests dos cèlebres comediants, en aquests cèlebres bufons de Shakespeare, i en definitiva és una manera d'explicar de manera surrealista, de fer-li un homenatge a Shakespeare. Un homenatge a Shakespeare a través de dos grans actors que Shakespeare va estimar, va valorar i van treballar junts. La taverna dels bufons, Teatre Romea, no us ho perdeu.